Em fa molt de goig participar-hi perquè, com deies, Magda, és un tema del qual fa temps que treballo, que he investigat, des que em vaig fer la tesi doctoral l'any 2009. En aquells inicis eren 4 gats els que ens interessaven per al fenomen del podcasting i per tant, doncs, bé, en fi, això, celebro poder-ne parlar i compartir i també aprendre al llarg d'aquesta jornada matinal. Parlaré del podcasting en català, però deixeu-me començar amb algunes notes de context. Aquesta és senzillament una xifra de Podcast Index. Abans el David parlava de gairebé 5 milions, els que tenen indexats són 4,5 i veieu una mica les xifres de creixement exponencial de la producció i oferta de podcast a nivell global. Això poc més de 20 anys després dels inicis. El podcasting és una innovació tecnològica que neix a principis dels 2000, fruit bàsicament de la confluència de la sindicació web i de l'àudio digital, i aquest article de Hammersley al The Guardian és el que es considera la primera referència pública al podcasting. Estem parlant del febrer de 2004. En aquell moment el podcast és disruptiu perquè canvia coses des d'un punt de vista de la producció, permet que qualsevol persona amb uns mínims coneixements i requeriments tècnics pugui dedicar-se a la creació i distribució de contingut sonor, fet que abans era patrimoni exclusiu de la ràdio, i des del punt de vista de la recepció, de l'escolta, doncs permet a l'oient escoltar allò que li interessa, on vol, quan vol i com vol, i a més configurar el seu propi menú de continguts sonors. Des de llavors han passat moltes coses. Hi ha un cert consens a nivell acadèmic en considerar l'evolució del podcasting al llarg d'aquests 20 anys i escaig en diferents fases, cadascuna amb una sèrie de factors que hi han influït. Això és molt relatiu als anys, sobretot als anys, però que tenen una raó, que ara comentaré, però a grans trets, i de fet això respon el que acostuma a passar en les innovacions tecnològiques. La teoria d'Everett Rogers sobre la innovació de les difusions parla sempre d'una gran expectació inicial, d'un boom inicial, un hype inicial, d'una caiguda posterior, un cert alentiment, però això no vol dir que el fenomen hagi desaparegut, sinó que es manté de manera latent. Després s'acostumen a donar una sèrie de factors que fan que rebroti per passar finalment a una etapa d'una certa maduresa. I això és també el que ha passat amb el món del podcast. I aquí teniu alguns dels factors que hi han influït. En aquelles primeres etapes és bàsicament una tecnologia oberta, de caire principalment amateur, tot i que ja hi ha mitjans, com ara comentaves, el New York Times ja feia coses. En aquella època, per cert, el The Guardian tenia una oferta molt més potent de podcast que no pas el New York Times, després la van abandonar. Però, en fi, vull dir que també hi havia fenòmens massius, com el podcast de Ricky Gervais, i algun factor tecnològic. Per què el 2014 suposa un punt d'inflexió? Per Serial, per l'impacte que suposa Serial i el fet que demostra el potencial del podcasting quant a narrativa, quant a impacte social, quant a fins i tot impacte en el món judicial, quant a qüestionament de l'estatu quo judicial polític dels Estats Units, per investigació periodística, per la manera que Sarah Koenig explica les coses de manera serialitzada. És un true crime serialitzat i que va explicant la investigació periodística a mesura que la va fent. Per això marquem 2014 com a punt d'inflexió. Hi ha altres factors que hi intervenen. I el 2018, bàsicament per la irrupció i l'impacte de Spotify. En el món del podcasting he posat aquí el The Daily, tot i que neix el 2017 perquè formaria part també com a referent de podcast diari periodístic del format daily. El gran referent és, sens dubte, aquest, doncs serien alguns dels factors que hi han influït. I aquesta evolució que ens mostra és que el podcasting és bàsicament una pràctica cultural d'arrel, el que els anglosaxons anomenen una grassroots cultural production, però que amb el pas del temps i que com a conseqüència de tots aquests factors progressivament es va formalitzant. I quan parlem de formalització del podcasting estem referint-nos a que va adquirint dinàmiques i rutines i característiques pròpies de les indústries culturals o d'altres indústries culturals. I en aquest context general, a més, hi hauríem d'afegir l'efecte pandèmia, que, com veieu en aquests gràfics, genera un impacte molt clar en l'augment exponencial de la producció i oferta de podcast, i que és un fenomen global, sobretot en molts països llatinoamericans, però és un impacte global el que veieu, el de la pandèmia, en l'oferta de podcast. Tot això acaba generant un ecosistema productiu rellevant. Òbviament, la dimensió de la indústria del podcast als Estats Units o als països anglosaxons ens queda encara molt lluny, és obvi, no? Però, per exemple, en l'àmbit estatal
Això són dades d'un estudi que un grup d'investigadors de diverses universitats arreu de l'Estat estem duent a terme sobre la indústria de l'àudio a l'Estat, i en concret és un estudi que té una planificació de 3 anys, i aquest és el resultat del primer any. És una anàlisi de l'oferta o de la producció d'estrenes, estrenes, és a dir, podcasts originals estrenats l'any 2024, o bé de noves temporades, al final és estrenes més continuïtat de temporades anteriors, disculpeu, però al final és quina és la producció que tots aquests actors han fet el 2024 de nous podcasts. I aquí veiem des de plataformes, productores, fixeu-vos en l'àmbit estatal, quin munt de productores ja estan implicades en el negoci del podcast, ràdios, òbviament les ràdios tenen també un rol, i aquí vam incloure en la mostra de ràdios el 3CAT com a emissor i RAC1, que tenen, comparant-ho amb el conjunt de les ràdios estatals, un paper rellevant, també les ràdios d'altres comunitats amb llengua pròpia, i finalment altres mitjans. Gràficament podem observar, diguem-ne, la diversitat d'agents que avui en dia ja estan intervenint en el món del podcast. Això és a nivell estatal. Per cert, sumaven un total de 1.076 podcasts. Si els volguéssim escoltar tots, necessitaríem 2 anys de la nostra vida. Necessitaríem 2 anys de la nostra vida. Molt bé, i en aquest context podem preguntar-nos, d'acord, i el podcasting en català, què? Doncs la primera idea que us vull traslladar és que hi som des dels principis. El podcasting en català hi és des dels inicis del fenomen podcast. De fet, això que veieu aquí és el post en el seu blog de Pau Oliva, aka POFHQ, considerat el primer podcast en català. I està publicat el 27 de novembre de 2004. Per tant, una de les idees que volia traslladar-vos avui és que, certament, l'eclosió del podcast en català ha vingut d'uns anys ençà, i en parlarem, però que, en fi, la comunitat, sobretot amateur, de podcasting independent, jo prefereixo la paraula independent més que amateur, perquè a vegades la paraula amateur erròniament li podem donar un caràcter pejoratiu, però al final un amateur és aquell que estima allò que fa, no? Però, en fi, des dels inicis hi havia algun podcast en català. En Pau va publicar pocs capítols, però és un pioner l'any 2004. No només ja hi havia algun podcast en català, sinó que hi havia esperit de comunitat. Ja en els inicis del podcast, els pocs podcasters que feien podcast en català tenien esperit de comunitat. I es va crear fins i tot un directori. I en Pau en parlava aquí, o fins i tot Racó Català ho recollia, això és de juny de 2006, Racó Català recollia que s'havia creat un directori, un portal, Podcatalà, que anava indexant o anava recollint els podcasts en català, molt pocs en aquella època, efectivament, que ja existien. En fi, eren els inicis, certament, i amb molta presència de podcasters independents. El 2010 vaig publicar un capítol, juntament amb Jaume Llambric, amb un llibre col·lectiu de la comunitat de podcaster arreu de l'Estat, i en aquest capítol comentaven quins eren els podcasts en català que estaven vius. D'aquesta llista crec que només arriba fins als nostres dies Mossega la Poma, els quals estaria molt bé elogiar la seva constància, no? Jo hi tenia el meu propi podcast, l'Albert amb la cultura del videojoc, etc. I això estem parlant d'aquests primers anys, 2004, 2005, 6, 7, 8, podcasters amateurs que, i a més, entre nosaltres teníem la idea, entre els podcasters d'aquells inicis, de donar-se suport, comentar-se en les publicacions, etc. Hi havia altres iniciatives interessants, el programa L'Altra Ràdio, per exemple, juntament amb Cultura i Educació, intentava crear un impuls a les escoles a través de concursos. És a dir, ja es feien coses amb la voluntat d'anar impulsant aquest podcast en català. O fins i tot Barcelona va acollir l'any 2006, dins del context del Festival Cosmòpolis, es va fer en un centre cívic del barri del Raval, el que eren les segones jornades de podcasting a nivell estatal. Però es van fer a Barcelona, vol dir que hi havia una comunitat. Hi havia una comunitat amb aquesta inquietud. El que passa que era petita i es va, com parlava abans de les dinàmiques que s'acostumen a donar en l'evolució de les innovacions, es va en un moment donat alentir i quedar una mica latent, diguem-ho així, no? Òbviament, un altre front rellevant per a l'evolució del podcast en català ha estat el sector radiofònic, sens dubte. De fet, també, tornem-hi, des dels inicis del podcasting ja hi ha algunes proves, experiments de les emissores de ràdio per utilitzar el podcasting, però
En quin sentit els fan servir? És podcast d'antena, si voleu, una expressió que jo sempre distingeixo molt clarament, que m'agrada parlar de podcast en el sentit de podcast original, natiu, digital, però és evident que la ràdio ha utilitzat durant molts anys el podcast, la tecnologia, per distribuir els continguts cada mes en antena, fossin programes o fossin seccions. I en aquells inicis, 2005, 2006, va haver ja iniciatives en aquest sentit. L'Internauta va començar a experimentar el mateix any 2005 amb l'RSS, amb la sindicació web, per difondre els seus continguts. VilaWeb, juntament amb Vilassar Ràdio, van fer un experiment d'alguns programes de la seva emissora. El 2006 s'hi van afegir Com Ràdio, Catalunya Ràdio, RAC1 posteriorment. És a dir, van anar integrant progressivament el podcast com a eina de distribució d'allò que ja havien emès en antena. Anys després vaig fer un estudi que vaig publicar en un journal, el Radio Journal, una revista acadèmica, sobre l'oferta de podcast del sector radiofònic del 2011. En aquell moment, a nivell estatal, Catalunya Ràdio i RAC1 tenien un pes rellevant en el conjunt de l'oferta de podcast, estic insistint parlant de podcast d'antena, del conjunt de ràdios de l'estat espanyol. Catalunya Ràdio faria 162 podcasts i RAC1 114. I aquí podíem tenir des de programes a seccions, fragmentar els programes, i alguns en descàrregues molt rellevants. El matí de Catalunya Ràdio, l'ofici de viure, més tard la competència, dades de milers de descàrregues. No? Però la ràdio és una indústria, com a indústria, en fi, que conservadora, acostumada a un model determinat de negoci de fer les coses, i li ha costat arribar al que avui en dia ja s'està fent, que és la creació de catàlegs de podcast natiu digital. És a dir, de fer una oferta única i específica de podcast natiu digital, és a dir, de continguts que no són la remissió d'allò que s'ha ja emès en antena, sinó pensat, dissenyat en clau de lògiques digitals i de consum de podcast. Alguns dels primers passos van ser, a partir del 2017, per exemple, Catalunya Ràdio crea dins del seu lloc web el que aleshores en deien el dial digital, que bàsicament era una oferta de podcast exclusiva via web, i un dels primers true crimes d'èxit va ser, per exemple, el podcast de Tor d'en Carles Porta. Molt abans del boom de crims va haver-hi Tor, i formava part d'aquesta aposta. I posteriorment, doncs, molts altres actors del sector radiofònic han anat creant els seus catàlegs específics. Poso 3CAT perquè des del 23 es fa aquesta aposta cap al 3CAT des de la corporació. L'estudi que abans us comentava de 2024, en fi, les dades són aquestes. Podcasts digitals, més d'un miler d'episodis que suposen tantes hores d'oferta. I en els últims anys, jo crec que podríem parlar més o menys de 2018 ençà, s'han produït tota una sèrie de fets i passos que crec que cal tenir presents perquè em semblen rellevants pel que fa al necessari impuls i a la necessària suma d'esforços de tots els agents i persones que tenen interès i estan implicades en aquest binomi que portem parlant des dels inicis de la jornada d'avui, que és aquesta confluència de l'àudio i la nostra llengua, i el català. I per aquí tenim des de la implicació d'algunes institucions i administracions en línies d'ajut i de suport a la creació de podcasts, els pitchings, la presència del podcast en el mercat de l'audiovisual, els premis sonors, productores que s'han anat especialitzant, creació d'espais i plataformes específiques com Ràdio Primavera Sound, podcasts que fins i tot independents i aïllats han pogut mantenir la seva activitat i estan suportats per la comunitat d'oients. Tenim, per exemple, el cas de la Sotana. El creixement del podcasting en el món local, crec que aquí és un àmbit on hi ha molt camp per córrer, però, per exemple, els infopodcasts de la ràdio local són una bona iniciativa per impulsar el podcast en aquest univers, altres convocatòries i, òbviament, la creació de l'associació que organitza aquestes jornades que avui m'acullen, i aquí ho agraeixo, també com a factor important. I tot això ens ha portat cap a una determinada situació, i el que avui us vull compartir és què tenim. Què tenim? És a dir, una mica una radiografia, una foto fixa, val a dir foto fixa, de l'oferta de podcast en català. Això té unes certes dificultats, que ara explicaré, però ho contextualitzo. Aquesta és una recerca que hem estat fent amb companys, un equip de 100 persones de 3 universitats diferents, i que hem presentat a Plurilink Media. Plurilink Media és una xarxa europea d'investigadors, de gent del món acadèmic, universitaris, recercadors, professors,
de països amb llengües minoritàries i que tenen el focus en la recerca precisament en el que s'anomenen els Minority Language Media, els mitjans en llengües minoritàries. He de dir que quan van presentar-los aquestes dades, que ara us explicaré, els va generar un impacte destacat per dues raons. Una, perquè el nombre de podcasts que hi ha en català no es donen en altres casos de llengües minoritàries, i dos, perquè no existeix un espai, un lloc únic on anar a consultar quina és l'oferta, com és el cas d'AudioCat. Us explico, aquesta recerca està feta al maig de 2025, per tant, el que ara explicaré, sabíeu que és de maig de 2025 i és una foto fixa. Confiem poder-hi aprofundir i tenir una seqüència històrica i una anàlisi més dinàmica i no tant el que és... Però d'entrada ja és un punt de partida i en aquell moment, el maig de 2025, el directori AudioCat tenia 892 podcasts. Quan deia fer aquesta anàlisi té una certa dificultat és perquè el món del podcast, com sabeu, és molt fragmentat i costa acabar, diguem-ne, tenint la totalitat de l'univers. On són els podcasts? Com els trobem? On els anem a buscar? Podem anar a cada operador, ja ho fem per contrastar, però hi ha molt podcast, sobretot independent amateur, que està tan desperdigat que és difícil de recollir. Per tant, des d'un punt de vista metodològic, ens semblava que AudioCat era una oportunitat i així vam aprofitar-ho. Basant-nos en el total de podcasts que hi havia en aquell moment indexats a AudioCat, vam fer una anàlisi de contingut a partir d'aquestes variables. I què ens diu? Molt bé. Ens diu, d'entrada, que l'autoria és diversa. Si us fixeu, aquí està desglossat, però imaginem-nos que fins i tot que sumem tots els mitjans. Si sumem tots els tipus de mitjans diferents, tindríem una radiografia que és una tercera part podcasting independent, persona física, una tercera part mitjans, una tercera part entitats públiques i privades o institucions. A grans trets seria això. De 892, 326 corresponen al que podríem anomenar la societat civil que a títol individual perquè vol parlar d'allò que li agrada i li interessa, fa podcast, no? Per tant, és una diversitat bastant significativa pel que fa al tipus d'autor. Val a dir que en la categoria d'entitats privades hi ha una amalgama de tipologies molt diversa. Aquí és on, per exemple, el tercer sector té una presència important. Estem parlant d'associacions, fundacions, cooperatives, entitats, però també algunes empreses privades, algunes editorials, etc. Bé, aquesta és una mica la radiografia pel que fa al tipus d'autoria d'aquests 890 i escaig podcasts. Una altra mirada a veure és de tots aquests autors, de tots aquests tipus d'autors, quins són els que han fet més podcasts? O, millor, no els que n'han fet més, sinó els que a maig de 2025, en aquell directori, van localitzar més podcasts produïts per ells. I són aquests. El nombre total respecte als 892 és una xifra relativament menor, però en canvi són entitats que han produït un volum considerable. Això també ens diu una altra cosa, és que hi ha molts autors que publiquen un podcast, la qual cosa posa de manifest la fragmentació del sector. Però bé, d'altra banda també ens diu que aquells actors més institucionalitzats, en el sentit que tenen unes rutines productives i una capacitat de producció molt estandarditzada, tenen la capacitat de produir bastants podcasts al llarg d'un període de temps determinat. Ara bé, també ens podem plantejar, respecte al total, quin rol juguen i què significa. I com són aquests podcasts? De quin tipus són? A grans trets, segons diversos fonts, podríem acabar resumint, ho diré de manera molt senzilla, que tenim dos grans tipus de podcast. Gent que parla o gent que explica històries. Gent que parla, que conversa, que parla. Aquí podríem desgranar-ho, si és un monòleg, si és una entrevista, si és una tertúlia, etc. Però gent que parla, entre ells, entre elles, o gent que explica històries, i aquestes històries poden ser de ficció o de no ficció. Com és el podcasting en català? Una gran conversa.
76,5% d'aquests 892 podcasts són conversacionals. Crec que aquest és també un resultat que ens convida a donar-hi voltes com a sector i com a persones i agents implicats i interessats. Per què? Perquè, bé, podem tenir una mica la referència del món audiovisual i quin és l'estat del català i quina ha estat la producció històrica del català en l'àmbit audiovisual, què està passant en l'àudio, i prendre decisions, no? Prendre decisions. I això implica tant productores, plataformes, administració, etcètera, i tots els actors que estem avui presents en aquesta jornada. Això té molts motius. Costos de producció, models, impacte, generació de comunitat. Però estem segurs que en l'àudio en català només volem un 4% de ficció? Quant de bé ha fet la ficció audiovisual al català? Les històries de la ficció, la investigació periodística, el relat, la narrativa, Serial, gran boom, The Daily. El Daily seria un format convencional. No m'encaixa. Però el Serial i molts altres, en l'àmbit llatinoamericà, Radio Ambulante, Les Rares, molts referents, són narratius, expliquen les històries perquè des de petits, des que som nens i nenes, ens agrada que ens expliquin històries. Estem segurs que no volem passar d'un 20% explicant històries de no ficció? Són preguntes que deixo sobre la taula, no? Òbviament té raons. Hi ha conversacionals de molt valor. També hi ha estudis que posen de manifest que en funció de quina és l'audiència, el tipus de macrogènere que funciona millor és un o altre. Però també canvia l'impacte. Una cosa és quin format m'agrada més, l'altre és quan retinc d'allò que m'han explicat, com m'ha impactat. Molt bé, i qui fa cadascun d'aquests tres tipus o tres grans macrogèneres de podcast? Això també ens diu coses interessants. Ficció. Ficció àudio en català. Principalment mitjans públics nacionals. I aquí estic parlant de 3Cat, amb una oferta potent, estic parlant d'Apunt, amb una oferta molt potent. En canvi, les persones físiques, que és l'altre, diguem-ne, perfil molt més diferent, sobretot és un podcaster que fa un conversacional, no? Bé, també ens diu coses aquesta gràfica, no? En canvi, fixeu-vos que és interessant que les entitats tant públiques com privades, Déu-n'hi-do, sí, fan molt conversacional, però ja hi ha una aposta també per la narrativa. Tenim molts museus, arxius, centres culturals, etc., biblioteques, que expliquen històries. En aquest cas, més de no ficció, probablement, no? Temàtiques. Tot això, insisteixo, està basat també en AudioCat i, per tant, en la indexació que es fan dels podcasts, una gran diversitat, però al final, de què fem podcast? D'aquelles coses que ens afecten, que ens interessen, i això fa que, òbviament, la societat i la cultura, però em sembla rellevant que cultura sigui la segona categoria en podcast. Compte, cada podcast indexat pot ser atribuït a més d'una categoria. Val? Això cal tenir-ho present. I aquests podcasts en català, per on es distribueixen? I em sembla interessant veure que, òbviament, la gran finestra, l'impacte, el va tenir en el seu moment i òbviament, l'aposta que ha fet Spotify per convertir-se en el lloc exclusiu de consum de podcast o d'àudio, en general, acaba sent rellevant. A l'estat espanyol, Déu-n'hi-do també la rellevància que té iVoox i, per tant, també molts podcasts en català utilitzen iVoox per distribuir-se. De fet, no deixa de ser una plataforma nascuda a Barcelona. Però, en canvi, plataformes de vídeo, que ens podríem semblar d'entrada que una tendència, òbviament, actual és, diguem així, jo en dic l'audiovisualització del podcast, no? O els videopodcasts, si voleu, però, en canvi, dels podcasts que hem analitzat, en fi, un 32% són els que es distribueixen via YouTube. Webs i xarxes socials, la majoria tenen perfils a Twitter, però no arriben a la meitat d'aquests podcasts els que utilitzen web pròpia.
sinó que ja opten directament per llançar el producte als diferents canals de distribució. Val? Molt bé. Algunes reflexions a partir d'aquestes dades, d'aquests resultats que hem obtingut en aquesta recerca. El que hem obtingut, de fet, no és res diferent al que és una constant en l'espai català de comunicació. La recerca acadèmica en l'àmbit dels continguts mediàtics en català posa de manifest algunes coses. I el que hem trobat enllaça amb aquesta tradició. Enllaça amb la tradició de que, al final, la creació de continguts mediàtics en català és el fruit de la confluència de la societat civil. Per tant, continuem tenint una societat civil conscient i de voler fer podcast en català, perquè és la seva llengua. L'impuls d'entitats privades i la implicació de l'administració pública. Això ha estat una constant en la construcció de l'espai català de comunicació, fossi premsa local, ràdio, etc., mitjans locals, i també s'està donant en el cas del podcasting. No? Però, ja ho hem vist abans, en aquest escenari actual de l'àudio en català hi ha una gran presència de creadors individuals. Que també és una qüestió a posar sobre la taula i a reflexionar-hi, és a dir, com, abans, David, has posat deures, no? Com podem ajudar a canalitzar tant el que són entitats ja més sòlides quant a rutines i dinàmiques de producció, com també aquesta gran amalgama de creadors individuals. És un escenari molt divers, ja ho he vist, pel que fa a tipologies de produccions, diversitat de creadors, nombre de podcasts, i, al final, l'escenari actual reflecteix, de fet, l'evolució del podcasting a nivell global que he comentat a l'inici. Perquè el que hem trobat és una convivència, podríem dir-ho així, del que és encara l'esperit inicial del podcasting, aquesta pràctica cultural d'arrel amateur, amb la progressiva formalització. Una altra manera d'entendre és progressiva industrialització del podcasting. I la qüestió és, això que hem trobat és una mica una radiografia, una foto fixa, quina valoració en fem? Avui hi ha moltes persones i sou molts els agents implicats en l'àudio en català. La meva intenció era traslladar-vos uns resultats d'una recerca que hem fet perquè sí, puguin ser útils per a la reflexió i a la presa de decisions. En fem prou amb això per la construcció i consolidació d'un sector de l'àudio en català? Una última idea del col·lega Tiziano Bonini, un amic de la Universitat de Siena. Com us he dit, podem entendre el podcast com aquesta pràctica cultural d'arrel que ha anat evolucionant cap a una progressiva industrialització. Òbviament, a nivell global i Estats Units, etc., és molt evident. Aquí encara anem una mica a remolc i s'estan fent passes importants, com he dit. No? Una altra manera de veure-ho, però, i això sorgeix d'una corrent teòrica que és l'Actor Network Theory, que és una manera de conceptualitzar les relacions sobre l'entorn de la tecnologia i observar cada fenomen tecnològic com una xarxa de relacions. Des d'aquesta perspectiva, podríem entendre que el podcast, de fet, és un ecosistema. És una forma cultural híbrida i immutable. Va canviant. Ho deies tu, David, abans, no? Com la tecnologia està en pandèmia i les coses van molt ràpids. És mutable, va canviant. El que avui entenem per podcast, i a més és un fenomen culturalment construït. El que entenem depèn del que fem entre tots i com l'entenem. I ha anat evolucionant i canviant al llarg de la història, no? Però és un ecosistema en constant evolució, en què conviuen elements humans i elements no humans, i de la constant relació, interacció i tensions entre aquests factors humans i no humans s'acaba configurant una realitat, que és la realitat del podcast. Dit d'una altra manera, el podcast serà la conseqüència d'allò que entre tots fem i decidim. Òbviament, més la influència, com ha quedat palès, de la tecnologia. Interacció, negociació, tensions entre factors humans, per tant, persones que fan coses i decideixen coses o prenen decisions, i la irrupció o la influència de la tecnologia. De fet, i ja acabo, la recerca sobre l'espai català de comunicació, fins i tot es parla d'una escola catalana de recerca, diguéssim que la integrarien recercadors i recercadores que s'han dedicat a analitzar la confluència amb mitjans llengua catalana,
Doncs aquesta recerca sobre l'espai català de comunicació al llarg dels últims 20 anys ha posat de manifest 3 o 4 coses amb les que acabo. Primer, la rellevància de les polítiques públiques. Dit d'una altra manera, les polítiques públiques de comunicació, o més curt encara, les polítiques de comunicació són un factor d'autogovern. És a dir, són un àmbit de l'autogovern del país important. Quines polítiques de comunicació s'exerceixen des de l'administració, des del govern principalment, són un element rellevant en el marc de l'autogovern. 2, la centralitat del català. És a dir, les polítiques públiques o les polítiques de comunicació han tingut sempre present la necessitat de protegir, preservar la presència del català en contextos mediàtics. Segona idea. Tercera, l'espai català de comunicació s'ha anat construint de la confluència, ho he dit abans, de societat civil, entitats privades, administració pública. I de la suma, en la mesura que aquests 3 factors han anat de la mà i han sumat esforços, s'ha reforçat l'espai català de comunicació. I per últim, una última idea que ha posat de manifest la recerca és que l'espai català de comunicació és, diguem-ho així, sensible. No té un terra, uns fonaments allò que facin permetre qualsevol aventura sense risc. Al contrari, sobretot en l'àmbit des del moment de la digitalització de l'espai català de comunicació, sobretot en l'entorn digital, hi ha una certa inestabilitat en els projectes mediàtics en l'àmbit digital. Hi ha hagut una certa... I molt subjecte als canvis d'hàbits de consum de la població. Per tant, és un altre factor a tenir molt en compte. Els canvis d'hàbits de consum de la població impacten directament en l'estabilitat de l'espai català de comunicació i, per tant, també en l'estabilitat o la possible consolidació d'un espai o d'un sector de l'àudio en català. I aquestes eren les dades i les reflexions que us volia traslladar aquest matí. Moltes gràcies per escoltar-me. Segur que podrem continuar-ne parlant, també ara en el descans, i que potser són qüestions que també poden sorgir en les dues taules que vindran després del descans. Moltes gràcies.